La tranquil·litat ha durat pocs dies a les borses europees. Els principals índexs del continent han tornat a tancar una jornada més amb fortes pèrdues. Gairebé tots han caigut més d'un 5%. Un dels més ben parats ha estat, de fet, l'IBEX 35 espanyol, que ho ha fet un 4,7%. És el segon retrocés més gran de l'any i ha deixat l'indicador amb 8.300 punts. Així doncs, la por ha tornat als mercats financers després de les revisions a la baixa sobre les previsions de creixement d'alguns països i que han fet témer als inversors sobre un nou estancament de l'economia mundial.